El rei del gran imperi espanyol havia mort sense descendència i ara la corona tenia dos pretendents. Felip de Borbó, francès, partidari de centralitzar el poder. Carles d'Àustria, vienès, respectuós amb les institucions de cada país. Felip va tenir el suport de França. Carles es va aliar amb Gran Bretanya, Holanda i Portugal. Va ser una guerra europea. I a Espanya va ser la guerra de successió. Els territoris de la Corona d'Aragó es van posar al costat de Carles per defensar les seves constitucions. Però van perdre la guerra. I el nou rei, Felip V, va imposar el seu poder absolut. Va construir un sol estat amb una sola nació. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Apenas hem fet 3.000 quilòmetres i ja devem haver sobrevolat més de 40 cultures i llengües diferents. Europa és una autèntica coctelera. De fet, tots els europeus estem emparentats genèticament. Durant milers d'anys, la població s'ha anat movent amunt i avall i això ha fet que actualment els europeus siguem una autèntica barreja. Però alguns més que altres, perquè hi ha alguna excepció. Markku Oinonen treballa al Departament de Física de la Universitat d'Hèlsinki. Es dedica a posar data a objectes antics, com ara ossos o mol·luscs. Markku va néixer en una granja al centre del país. La seva família i els seus avantpassats, fins allà on ha pogut rastrejar, venen tots de Carèlia, al bressol de Finlàndia. For sure it's not a Swedish origin. It's not Swedish, that's for sure. Oinonen name, the origin of the name itself, it might come from the... We have in Finland this kind of a goat type of animal called oinas. So, and this kind of animal is, it has been considered to be very stubborn. Abans de venir a Finlàndia, vam encarregar un test d'ADN per determinar el meu genotip i així poder veure d'on venien els meus avantpassats remots. I li proposem al Markku de fer el mateix. D'aquesta manera podrem comparar l'origen dels nostres ancestres. This is your result, yes. So. And what it's saying is that your first reference population, you're actually Greek. And your second reference population is showing Iberian, Spain and Portugal. Yeah. Is it any surprise to you to find Greek? Yeah, a little bit. As far as I know, we have no Greeks in my family. Yeah. But probably they come from 2,000 or 3,000 years ago. Yeah, that's so possible. There are some Greeks that came to Catalonia. It might be even some pre-Roman era. Before Romans. Something like that. Yeah. And what about Markku? Yep. For your most part, you're Northern European. Oh, that makes sense. Yeah. And what is a bit surprising
is this Northeast Asian and Native American. Native American? Is That's that a surprise for you? Oh, so okay, yeah. You know your Indian relatives? Well, at least my father was not in Indian, but Is that a this might be surprise for you? It's a bit surprising, but it might be very old. Però després de les primeres sorpreses, anem una mica més enllà. Mirem el que s'anomena l'halogroup, és a dir, la informació dels gens específics que venen de la línia materna i paterna. Your paternal lineage is called I2A1B, and this is found in present-day Europe, mostly in Central Europe. This map actually doesn't show, but it's also found in Iberia and in this region. So it's kind of a very typical to find it there. Yeah. In the Iberia people. Yes, yeah, also. And Markus then, just a moment, is a very typical Finnish Y chromosome. That's what I thought also. You've always felt You it's look Finnish. like typical I Finnish. felt like Finnish. In Europe, there has been a lot of migrations during all millennia. And here in Finland, it's probably been so that there were much migration going on in very ancient times. But during the last millennium or two, not much has happened. So we've been isolated after that. And that can be still seen in our genome. Tot plegat potser no vol dir gran cosa, però sí que indica que per aquesta terra, els últims milers d'anys, hi ha passat molt poca gent diferent, i que, per tant, els finlandesos no han tingut gaire barreja cultural, just al revés que a Catalunya. Només us posaré una xifra. En els últims 300 anys, la població catalana ha crescut molt més que la mitjana mundial. En aquests 3 segles s'ha multiplicat, atenció, per 15. Si al 1700 hi havia mig milió de persones, actualment voltem els 7 milions i mig. I aquests 7 milions i mig, tots o bé han vingut de fora o tenen algun avantpassat que hagi vingut de fora. Tots. I aquesta barreja extraordinària és la Catalunya contemporània. Avui explorarem tot això. Veurem com és que els catalans han crescut tant i, sobretot, com és que la gent que ha vingut de fora s'ha volgut quedar i s'ha volgut convertir també en catalans. Avui, a 300, la gent. Josep Aparici està a punt d'acabar el mapa de Catalunya més complet que s'ha fet mai. L'ha dibuixat amb ploma i per parts, començant pels rius, que són els que marquen la pauta. Aparici és un funcionari del rei Felip V i un gran geògraf. Per poder fer el mapa s'ha passat anys viatjant per Catalunya i ha notat totes les muntanyes, tots els rius, tots els pobles i totes les cases. I aquesta informació és molt valuosa per al govern de Felip V. Acabada la guerra, el nou rei vol imposar un nou impost, el cadastre, i per poder-ho fer li calen les informacions de l'Aparici. Aquell mapa de Josep Aparici avui es guarda a l'Institut Cartogràfic. El mapa marcava tots els nuclis urbans, però per fixar el nou impost del cadastre calia saber quantes cases hi havia. Per tant, l'any 1717 van fer un cens de les cases, l'anomenat Vecindario de Campo Florido, però sembla que no era gaire fiable. Els historiadors tendeixen a centrar-se en una cosa que segurament és veritat, que és que hi ha ocultació. Imaginem-nos el moment històric, després de 1714, amb un tipus de recompte que estava fet amb finalitats recaptatòries, no? Era lògic que a més hi havia un desgavell amb la qual l'ocultació era més fàcil, és lògic que hi hagi ocultació. Per això va fer falta un nou cens, que ja es va fer en temps del rei Carles III, l'anomenat Cens de Floridablanca. La comparació d'aquests dos censos, un fet a principis de segle i l'altre a finals, permet veure com es va comportar la població catalana en aquell segle XVIII.
Però en qualsevol cas, la valoració des del punt de vista demogràfic del segle XVIII... És que va ser un segle de molt creixement. I a més, contràriament al que va passar, per exemple, a principis del XVII, en què hi havia un creixement important, però que era causat per la immigració francesa, al segle XVIII, de moment, sembla que tot el creixement és autogenerat, que és per diferència entre mortalitat i fecunditat. O bé la fecunditat és més alta, o bé la mortalitat és més baixa, o totes dues coses. Si comparem el vecindario de Campo Florido amb el cens de Florida Blanca, veurem que la població passa de mig milió a gairebé 1 milió. És a dir, que en 70 anys Catalunya pràcticament va multiplicar per 2 la seva població. I en alguns pobles, fins i tot per 3. Com és el cas d'aquest poble d'aquí, Salàs de Pallars. Ramon Robert és l'hereu de Can Montsó, una de les cases més fortes del poble, i fa dies que té el veí enfadat. Què? Deus estar content, oi? Què vols dir? Ja ho saps el que vull dir. Ja m'has entès. Et penses que sóc pato o què? En Ramon i el veí, en Joaquim, discuteixen davant mateix de casa per un tros de terra que l'hereu de Can Montsó ha comprat fa tot just 4 mesos. És meu i em faig el que vull, ho entens? Ja sabis que jo hi tinc dret a pas. I qui t'ha dit que el perdries? Vine, qui t'ha dit que el perdries? I qui m'assegura que no el perdré? Mito. El terreny està adossat a la casa, però queda a l'exterior de la muralla. O sigui, jo tinc dret a pas. Jo. Aquest tros d'aquí, tu no pots... En Ramon de Can Montsó n'ha pagat 10 lliures i ha començat a fer-hi les obres. Vol ampliar la casa, que se li ha fet petita, i vol construir un pati amb una era per guardar bestiar. Però tu què t'has pensat? Si haguessis vingut a veure'm i parlar en comptes d'anar directament al jutjat de Talar i denunciar-me. Jo havia d'haver... I vet aquí que el veí, en Joaquim, està disposat a complicar-li les coses. Té por de perdre el seu dret de pas per aquest tros de terra i ha presentat una denúncia al jutjat de Talarn per fer-li aturar les obres. Va, passa cap dins i deixa-la estar. Deixa-la estar. Mira, potser seràs tu qui se'n recordarà tota la vida i t'hauràs de fotre l'era una capilla. És molt probable que l'hereu de Can Montsó tingués pressa per acabar les obres del pati abans de la Fira del Bestiar de Salàs. La fira era famosa arreu del Pirineu i per la gent del poble era un gran negoci perquè llogaven els firaires les eres de casa per exposar-hi els animals i s'hi guanyaven molts diners. Però la fira no era l'únic motor econòmic del poble al segle XVIII, ni tampoc la principal causa del creixement de la població. Mireu aquell cartell. I sabeu per què en diuen feixancs d'aquest túnel? Doncs perquè el poble és ple de feixes com aquestes d'aquí. I a més, aquestes feixes ens demostren que aquells anys la població va augmentar. Mireu, amb les feixes podien anar guanyant terreny al bosc, terreny útil, conreuable, i d'aquesta manera podien augmentar la producció agrícola. Només els faltava una cosa, més gent per treballar aquestes noves terres. I sabeu què s'hi plantava a Salàs? Què tal? Jo crec que sí, no? Ramon Robert i el seu gendre estan ben satisfets. El vi de l'any de Casa Montsó és excel·lent i ja el poden vendre. Proveu. Proveu tu, que fa més temps que t'hi dediques. El vi ja està a punt per traspassar-lo als bots, que són una mena de bosses de pell de cabra girada, com aquesta. No, però... El bot té la mida i la rigidesa ideal per a un transport difícil. Aquest vi l'aniran a vendre amb carros i mules per tot el Pirineu. Francesc Ferràs coneix a fons la història de Salàs de Pallars, i especialment de l'antiga Casa Montsó, perquè és allà on viu. És la mateixa Casa Montsó on vivia Ramon Robert i la seva família fa 250 anys. Xisco, i això és la premsa pel vi? Sí, aquesta és la premsa que la família d'aquí de Casa Montsó va construir a la segona meitat del segle XVIII, en el moment de màxima expansió demogràfica i econòmica de la població.
El raïm entrava per aquella finestra, es xafava amb els peus en aquesta zona d'aquí, es prensava aquí a la premsa de vi i a través d'unes conduccions anava al celler. El celler està aquí sota? Sí, el celler està aquí sota. Vigila aquí, Més avall. I això està més o menys com estava? Sí, això des de la Segona República pràcticament no s'ha produït vi, per tant, està de manera molt similar a com era al segle XIX. I era una casa potent, aquesta, sí, producció de vi? Fixa't que hi ha 7 tones, cada tona té una capacitat de 4.000 litres, per tant aquesta casa produïa entorn d'uns 30.000 litres de vi. Gran aquesta casa. Sí. Això què és, la sala? Sí, aquesta és la sala general de la casa. Escolta'm, i de quan és aquesta casa? La documentació més antiga que tenim és del segle XV, però possiblement ja existia abans. Escolta'm, i amb tot això deus tenir la documentació del judici aquest que estem seguint, no? Sí, com és un document important, el tinc aquí apartat. Mira, aquí el tens. Efectivament, aquests són els documents del jutjat de Talarn sobre aquell litigi que va enfrontar l'amo d'aquesta casa, de la casa Monsó, aquell Ramon Robert, amb el veí, el Joaquim Motes. I en Joaquim Motes, en aquesta denúncia, intenta aturar aquelles obres. Aquí ho diu. Diu, lo que pretende esta parte, és a dir, el veí, es que no se le haga agravio ni se impida el paso por dicho patio. Así presento la denuncia el día 7 del corriente, etc etc. Això era el mes de juny del 1779. I com va acabar aquella denúncia? Doncs va acabar bé, va acabar amb un acord. Aquí tenim la resolució. No es llegeix gaire bé perquè el document està una mica deteriorat, però explica que en Ramon Robert reconeix el dret de pas del veí per aquell pati i a canvi el veí, en Joaquim Motes, diu renuncia esta parte a toda acción, etc etc. I fins i tot es van posar d'acord en pagar junts els costos d'aquell judici, aquesta és la factura, i això és de l'agost del 1779. És a dir, des de la presentació de la denúncia havien passat només 2 mesos, jo no sé què trigaríem avui. Però en qualsevol cas, superat aquell tràmit judicial, en Ramon Robert va poder començar les obres i va fer l'era pel bestiar. I aquesta casa Monsó, l'antiga casa Monsó, de cop va tenir una ampliació. Veus? Per aquí passava l'antiga muralla, aquí queda restes possiblement d'una torre. I per tant, la part antiga de la casa? I aquesta seria la part antiga de la casa. La part nova comença aquí. Exacte. Això seria l'ampliació de la casa, una primera fase de l'ampliació, que és la vivenda. Veus, això seria la segona ampliació de la casa, que seria l'era. I això és l'era. I aquesta és l'era que va llogar als firaires, aquell senyor, no? Exactament. Escolta'm, però veig que no va ser l'únic que va edificar aquest tros, no? Perquè els veïns també. El mateix van fer els altres veïns. Aquest, per tant, seria el primer eixample del poble. Cal pensar que aquest poble, al segle XVIII, va multiplicar per 3 la població. Si pensem que Catalunya la va multiplicar per 2, aquest per 3. Per tant, el poble estava a vessar i necessitava eixamplar-se. Encara més espai. Tota la part central del segle XVIII és una part de relativa prosperitat i sobretot d'una prosperitat, ja no parlo del comerç, sinó que parlo de la vida quotidiana, de l'aliment, i sobretot la desaparició de les grans puntes de mortalitat excepcional, de les pestes i de les grans fams. Hi ha un gran intercanvi de conreus que permet una millor adaptació a les condicions de cada lloc i sobretot una diversificació. Per exemple, la qüestió de la patata, que després tindrà encara més importància a principis del XIX, clar, és un seguro de vida contra les males collites dels cereals i en conjunt és un període en què es menja millor, comença a introduir-se molt el cotó en comptes de la llana i això també és més higiènic, es pot rentar molt més, es comença a consumir més aigua, més sabó i tot això té uns efectes sobre la supervivència molt clars. Aquest creixement natural de la població es va mantenir durant unes quantes generacions, però de cop el creixement es va aturar. Les dones catalanes van deixar de tenir tantes criatures com abans. Anem a Sant Pere de Riudebitlles, al Penedès. Allà comença la segona història.
Els Rafeques són una família de pagesos benestants. Fan vi, oli i cereals. I el diumenge tota la família fan dinar de festa. Escudella de verdures amb naps i xirivies i pollastre rostit. Els Rafeques són 12, 3 generacions. I aquest és el cap de la casa, Josep Rius Rafeques. Ja té 71 anys, però està ben tranquil perquè el futur de la propietat està assegurat. Per a les filles ha pogut arreglar bons matrimonis, però la peça clau és aquest home, el que serà l'hereu quan ell es mori, Pere Rius i Sellarès. A més, aquest hereu ja té 4 filles, 2 fills i un altre en camí, perquè la dona està embarassada. O sigui que la transmissió del patrimoni està més que assegurada. Algun dia l'hereu de Can Rafeca serà aquest noiet. Ara té 9 anys i també es diu Pere. Pere Rius Raspall. Però atenció, perquè una família amb tanta gent ja surt molt cara, i no només a l'hora d'alimentar-la. Boníssim el pollastre. Gràcies. Lluís? Sí. Gràcies. Això és la sala? Això és la sala. Pere Lluís Martí és l'últim descendent de la família i ja veieu que també es diu Pere, com tots els hereus de Can Rafeques. Aquests són els que es va convertir en hereu. En hereus, exacte. La casa té almenys 600 anys d'història. La documentació més antiga és del segle XIV, però ja hi ha referències als Rafeques en un document de compra de terres del segle XI. Aquí tens els tots? Sí. I enmig de tots els papers antics hi ha uns documents que ens van molt bé. Aquests documents notarials certifiquen el que a la família Rafeques es va gastar en dots a principis del segle XIX. Recordeu aquella senyora que estava embarassada? Doncs va tenir una nena. Per tant, la descendència final va ser de 2 nois i 5 noies. I aquestes 5 noies, com a dot, van rebre sobretot diners. La gran, la Maria Rius i Raspall, va rebre 500 lliures, la Rosa, que era la segona, va rebre 300 lliures catalanes, a part d'una calaixera i un cobrellit. Les dues següents, que eren la Francisca i la Caterina, van rebre exactament el mateix dot, també diners, 309 lliures, un sou i 3 diners de moneda catalana. I el més curiós és que quan van arribar a la 5a filla, la Victòria, aquesta ja no va rebre diners, va rebre una parcel·la de terra. I com és que va rebre només terra? Doncs perquè a la família Rafeques se'ls havien acabat els diners. Han passat més de 60 anys. A Can Rafeca s'han acabat les vaques grasses i a taula ja no són 12, ara només són 6. Déu i Pare omnipotent, en sa divina paraula, beneiu aquesta taula i a tots nosaltres. Pere Rius i Raspall, aquell nen que tenia 9 anys, ara ja en té 75. És el cap de taula i és ell qui mana. A en Pere li agrada sopar suau, i com que és costum de cuinar molt salat i especiat, necessita rebaixar la fortor del menjar. Per això afegeix un polsim de sucre a la sèmola. Mireu què fa l'avi. Poseu-vos una miqueta de sucre a la sopa. A taula també hi ha el que serà l'hereu de la casa, en Pere Rius i el Mirall. Ja veureu que és més Només té 2 fills, la Francisca i el nen, el Pere, el futur hereu. Com ha canviat això? Quan jo era petit, érem una bona colla en aquesta taula. Són altres temps. D'aquests ja tenim fotografies que ja s'havia inventat. Aquest és l'avi, que acabem de veure, i aquesta d'aquí és l'àvia. I en aquesta altra fotografia tenim l'hereu i la seva senyora i els 2 fills, la parelleta. I com és que van passar de tenir famílies nombroses a tenir només la parelleta? En primer lloc ja ho hem vist, perquè mantenir una família nombrosa resultava caríssim. I en segon lloc, perquè els avenços en medicina, en alimentació i en higiene van fer que la majoria de fills arribessin a l'edat adulta. O sigui que tenint un nen i una nena, és a dir, l'hereu i la pubilla, la família tenia garantits els seus objectius patrimonials i familiars, i com ells, la resta de la població. Però sabeu una cosa? Darrere d'aquella decisió de tenir menys fills no hi havia només un motiu econòmic, hi havia un motiu polític.
Resulta que el 1889 el govern espanyol va aprovar un nou Codi Civil. Estava inspirat en el Codi Civil castellà i obligava a repartir l'herència entre tots els fills a parts iguals. Això es carregava la figura de l'hereu, que era el pilar del dret civil català i un dels pilars identitaris del país, almenys dels que tenien propietats. La reacció del catalanisme polític i social va ser vehement. Mireu què deia, per exemple, Àngel Guimerà. Deia: avui mateix, senyors, a les darreries del segle XIX, han gosat posar la mà barroera sobre el llibre de la nostra legislació civil, esqueixant sos fulls. Lo que no s'atreviren ni a intentar los dos Felips que atropellaren Catalunya s'ha perpetrat avui. I al final acabava d'una manera encara més vehement. Deia: senyors de Madrid, ja us dic que la terra està contorbada i plora amb llàgrimes de desesperació i d'ira. Vibren les campanes dels sometents. Ah, senyors de Madrid, que la paciència de Catalunya s'acaba. 1889. Llavors, Àngel Guimerà era el president dels Jocs Florals i aquella crida, juntament amb la resistència d'advocats, notaris, polítics, institucions, tot plegat va fer el seu efecte. Aconsegueixen que finalment hi hagi un article del Codi Civil que digui que es farà una compilació de les institucions del dret civil dels territoris com Catalunya per tal de mantenir-les. Per tant, el que calia fer és adaptar aquestes institucions al nou codi. Això serà considerat a l'època com una de les primeres victòries del catalanisme. El tema era que cada vegada més, a mesura que s'estenien les idees igualitàries, com no ha parat mai més de fer-ho, semblava que començaven a haver-hi veus contra el fet dels hereus per part, per exemple, del moviment obrer, dels anarquistes i tot això, després dels burgesos i del clero i d'aquestes... El pitjor eren els hereus, sí? Llavors aquesta diferència entre fills era mal vista. No és ja el que costaven, sinó que un heredés i l'altre no, això era cada cop menys acceptable. Per això la família ideal era la parelleta, que era l'hereu i sa germana. Hi ha una cosa curiosa. Tot i que les famílies tenien molts menys fills, la població de Catalunya no es va estancar pas durant la segona meitat del XIX. Al contrari, va continuar creixent, i molt. Aviat en sabrem el motiu, però ara és el moment de tornar a Finlàndia. És bastant curiós. Aquí, al sud de Finlàndia, al voltant d'Hèlsinki, les granges s'assemblen una mica a les masies catalanes. No per l'arquitectura, sinó per la forma del territori. Hi ha una propietat d'una mida mitjana, presidida per una casa pairal. Al sud i a l'oest hi ha el sistema escandinau típic, que també existeix a Suècia, a Noruega, a Dinamarca, que és el de l'herència del primogènit, que manté la finca. Que és una mica com l'hereu català. Exacte, i un element també important que és comú és que a Finlàndia i a Catalunya no hi ha latifundis, no? O sigui, hi ha pagesos més o menys rics que tenen terres, però no, que el conreu el fan ells mateixos. No hi ha servitud feudal al camp, diguéssim, no? Hi ha bàsicament un sistema bastant igualitari i modern comparat amb les parts meridionals i orientals d'Europa. Peter Kraus, que és mig alemany i mig català, va treballar una pila d'anys a la Universitat d'Hèlsinki i coneix el país prou bé. El primogènit és típicament el sistema en què el fill gran es queda amb la propietat, llavors els altres fills reben una certa compensació però molt relativa i la idea és mantenir més o menys intacta l'estructura de la propietat agrícola. Això és el que passa al oest i al sud. Això fa que el creixement natural de la població en aquesta regió sigui molt minso, com a Catalunya. Però no passa així a la resta de Finlàndia, i per això Peter Kraus ens porta de viatge cap a l'est del país, en direcció a Rússia. Som a les portes de Carèlia, el bressol mític de Finlàndia. En aquesta part del país, la terra és ben diferent.
Aquí hi ha grans extensions de bosc salvatge i la vida és una lluita contínua per domesticar el terreny. Quan arriba l'hivern, aquí la temperatura baixa a 25 graus sota zero. Imagineu-vos com devia ser fa 150 anys. Aquí hi havia molt poca terra disponible i per plantar s'havia de guanyar terreny al bosc. Per això, cada any en talaven un tros, una hectàrea, l'equivalent d'un camp de futbol, i al juny el cremaven. D'això, en finès, en diuen casqui. Un cop cremat, quan les cendres havien omplert el sòl de minerals, hi plantaven naps i civada. Però aquella terra només era fèrtil per una o dues collites. Després quedava erma i calia nova terra. Per això, a l'estiu següent, talaven i cremaven un nou tros de bosc, i així any rere any. Això era una feinada. Tota la família havia de pencar de valent. I per això, aquella terra guanyada al bosc es repartia d'una manera igualitària entre tots els fills. Però clar, això té conseqüències demogràfiques, no?, aquestes granges? Bueno, aquest sistema, al ser més igualitari, per una banda, permet un creixement demogràfic sostingut, això és el que es produeix en aquesta regió, i a més permet que la gent que forma part de la colla, la família, diguéssim, no és nuclear com a l'oest, sinó que es va ampliant. Aquí pot viure molta gent. Poden ser granges amb 20-30 membres, no?, que participen en aquest projecte, siguin part, que formen part de la família, o gent que fins i tot ha vingut de fora, no?, per casament, per fins i tot amistat. O sigui, hi ha hi ha més possibilitat d'expansió tant demogràfica com de terreny, de territori. O sigui que, clar, aquestes granges, de fet, van creixent. Poc a poc. A mesura que van guanyant terra, també la granja va... Fins que arriba al límit el model de cremar, no? Perquè, esclar, això requereix bosc i també certa mobilitat que no pots tenir infinitament, però dona molt, hi ha molt de temps fins que arribes en aquest punt. Clar, quan s'acaba el bosc, s'acaba el sistema. S'acaba el sistema. I llavors què passa amb tota aquesta gent? Home, llavors han de replantejar-se una mica els termes de la seva existència. D'aquesta manera, aquella terra que havia donat molts fills, de cop es va convertir en terra de migració, al revés que Catalunya. I a principis del segle XX, els joves van començar a migrar a Hèlsinki primer i després cap a l'Amèrica del Nord. Però aquí no hi va venir mai ningú de fora. Per això no es van barrejar mai, al revés que els catalans. Diu que han localitzat un pis, el que avui en diríem un pis pastera, on hi viuen, amuntonats com la fruita, 8 famílies amb un total de 42 persones entre xics i grans. Això passava a Sant Martí de Provençals i ho publicava el setmanari L'Arc de Sant Martí el dia 26 d'abril de 1891. I llavors explicava la història. Diu: tot l'oveïnat que habitava en Xiprana, poble d'Aragó no molt apartat de Saragossa, amb armes i bagatges, s'ha vingut a domiciliar en eixa població de Sant Martí de Provençals. Sols i únicament l'u capellà queda en aquell poble. Diu que d'homes emigrants es calculen 227. El que no explica és perquè tota aquesta gent va abandonar de cop aquest poble, Xiprana. Xiprana forma part d'aquest territori que els catalans anomenen la Franja de Ponent i els aragonesos la Franja de Llevant. Pertanyia a la comarca històrica del Matarranya, però ara forma part de la nova comarca aragonesa del Baix Aragó-Casp. Aquesta comarca només té 2 municipis de parla castellana, Casp i Xiprana. Ara al poble hi viuen uns 450 habitants i un d'ells és Antonio Muniente. Es dedica a fer olives igual que es feien fa 100 anys. Me gustaría que me explicara
Esos son paraguayos. Esos son paraguayos. Pero están todavía verdes, ¿no? Sí, claro. Però el poble ja no és el mateix. Avui, gràcies a l'aigua del pantà de Mequinensa, s'hi fan cireres, paraguayans, préssecs... Xiprana s'ha convertit en un poble pròsper. Bueno, la palabra rico quizás sea excesiva, ¿no? Pero es un pueblo que funciona. Es un pueblo que no hay paro y se está aprovechando mucho la emigración, que es la gente que están trabajando verdaderamente en el campo. O sea, que ahora reciben gente para trabajar. Sí, hay mucha emigración. Marroquí, rumanos, senegaleses. ¿Qué distinto de hace 150 años, 130? Supongo que sí, yo no. La gente se marcha no tengo recuerdo de aquellos años, supongo que sí. Que la gente se fue a trabajar fuera, ¿no? Y pocas gente habrá en el pueblo de Xiprana que no tengan familiares en Barcelona. Siempre tenemos una relación con Barcelona directa. Aquesta és l'única vinya que avui queda al poble, però fa 120 anys n'era ple. Resulta que a França la plaga de la filoxera havia aturat la producció de vi i a Xiprana van començar a fer-ne com bojos per vendre'l a tot arreu. Però quan França va superar la crisi i va tornar a fer vi, que s'ha de reconèixer que era més bo, els pagesos aragonesos es van quedar sense feina. Les oliveres era l'únic que els quedava, però d'això no en podien viure tots, i la majoria van decidir marxar a França a buscar feina. I aquí ja no tenen més informació, només ens enduem una pista, que la majoria dels que van marxar es deien o Vicente o Muniente. Fa 3 dies que aquesta caravana ha sortit de Xiprana i viatgen prop de 400 persones, famílies senceres. Cada dia fan uns 30 quilòmetres, dormen al ras i apenes paren per dinar. Però tot i així, al quart dia tot just són als afores de Falset. La intenció de la caravana és anar fins a França. Per arribar-hi han agafat el Camí de l'Ebre, el Canyís, Calaceit, Gandesa, Móra i Falset. D'aquí 6 dies arribaran a Barcelona i després cap amunt. Però la capital els farà canviar tots els plans. Fa 120 anys, Barcelona encara no presumia de viure obert al mar, però ja no s'ofegava dins de les muralles. Estava creixent amb el Pla Cerdà i construïa fàbriques, sobretot al Poble Nou. La filoxera també havia arruïnat les vinyes catalanes i havia omplert Barcelona de pagesos convertits en obrers. En molt pocs anys es va doblar la població. Pel 1900, Barcelona ja tenia més de 500.000 d'habitants, i d'aquests, 150.000 havien vingut de fora, i molts d'ells ja eren de parla castellana, com els de Xiprana. Segons la notícia del setmanari Arc de Sant Martí, els de Xiprana s'havien instal·lat al barri de Fort Pienc. Aquest és el padró municipal de Sant Martí de Provençals de l'any 1892. Recordeu que havíem de trobar o Vicentes o Munientes. Doncs bé, aquí hem trobat 11 persones que vivien al mateix pis, que era la mare viuda, amb 7 fills i 3 persones més rellogades, i tots venien de Xiprana, excepte un que venia de Casp. I la senyora, la mare de família, es deia Joaquina Vicente Muniente. Pot ser que encara hi hagi algun descendent d'aquells aragonesos? Per començar, hem de saber quanta gent hi ha a Barcelona amb els cognoms Vicente i Muniente. Home, en són una pila, però és fantàstic, perquè si situem les adreces sobre un mapa de Barcelona, veiem que la majoria encara viuen en una mateixa zona, que és el Clot i Fort Pienc. Aquí és on es van instal·lar aquells nouvinguts de Xiprana i queda clar que aquí és on es van quedar. Si es van quedar aquí és perquè aquí hi van trobar una bona feina.
Aquesta és l'antiga farinera de Sant Jaume, coneguda com la Farinera del Clot, que ara és un centre cívic. Com aquesta, en aquella època n'hi havia 17. Aquelles farineres de Sant Martí de Provençals es van convertir en un negoci modern i pròsper. Exportaven farina per tot el litoral mediterrani i cap a les últimes colònies espanyoles de Cuba i Puerto Rico. I, sobretot, servien per alimentar els milers d'obrers que havien convertit Barcelona en un gran centre industrial. I en aquestes farineres és on van trobar feina aquella gent de Xiprana. Senyor Muriente? Ah, sóc el Toni. Sí, sisplau. Expliqui'm del seu avi. Què se'n recorda del seu avi? Sí. Ui. Ensenya'm la foto, ensenya'm la foto. La foto? On està? Mira-la. L'Antoni Muniente té 80 anys i aquest era el seu avi, Antoni Muniente Muniente. Aquests, segons la traducció que jo tinc familiar, van sortir de Xiprana i un grup, no sé si eren molts o eren pocs, van decidir anar cap a França. Per Aragó és difícil, no es podia passar, tenien d'anar per Catalunya. A l'arribar a Barcelona ja devien estar molt cansats, van trobar feina i se van establir. Es van establir tots a la zona aquesta del Clot, on estan els encants. I aquest és el pare de l'Antoni, que també es deia Antoni Muniente. Va treballar en un forn de vidre i a la fàbrica de cerveses d'Am. Tant l'avi com el pare els deien Antoni i no Antonio, tot i que venien d'un poble com Xiprana, de parla castellana. El meu pare era català. No perquè haguessin nascut aquí, sinó perquè ja era català i no era d'allà. L'Antoni actual, el tercer, ja va néixer a Barcelona. No va poder estudiar i es va dedicar a fer de fuster i de mecànic industrial. Es va casar amb l'Anna Maria. Van tenir 2 filles i a poc aquests Munientes van perdre els vincles amb la terra d'origen. Les seves 2 filles, l'Anna i l'Alícia, sí que han pogut estudiar. Per exemple, l'Alícia és professora en un institut de la Llagosta. Els Munientes són un exemple viu d'un sistema demogràfic propi d'aquest país. Aquest sistema, que no és el mateix que tot arreu, el sistema de fer catalans, de reproduir catalans, doncs mira, una part dels catalans es reprodueixen per procediments biològics com a tot arreu, i l'altra meitat són d'importació i es catalanitzen després. Aquest és el sistema. Això vol dir que, per mi, i des de fa almenys 150 anys, la immigració és un element endogen del sistema català de reproducció. Aquest procés va ser fàcil mentre els nouvinguts eren pocs, però Barcelona no parava de créixer. Les fàbriques, les obres del metro i l'exposició del 29 a Montjuïc van atraure molta mà d'obra vinguda de fora, moltíssima. Només entre 1900 i 1930, la població catalana va augmentar 800.000 persones. D'aquestes, més de la meitat eren vingudes de fora. I aquesta vegada van venir andalusos i, sobretot, murcians. Tota aquesta gent necessitava un lloc per viure. Alguns es van construir barraques a Montjuïc i d'altres es van instal·lar al barri de la Torrassa de l'Hospitalet de Llobregat. La Torrassa va passar de 300 habitants a més de 22.000. La família García Martínez fa un any que s'han instal·lat al barri de la Torrassa. Van venir en un vaixell de càrrega des de Cartagena, un viatge de 3 dies. Els García Martínez, que tenen 2 fills grans i una nena acabada de néixer, comparteixen pis amb els cunyats. Tot plegat, 7 persones que viuen en aquest petit habitacle sense llum, ni gas, ni aigua corrent. L'home treballa de peó fent els túnels del metro. Fa més de 12 hores cada dia. I la seva dona, la Encarnación,
fa de dida per a una família benestant de Barcelona. Com que no li queda llet per la seva filleta, l'ha d'alimentar amb aigua d'arròs. Quiero conformar con agua de arroz. Els nouvinguts, els immigrants, van ser un gran tema de debat social i mediàtic, i el col·lectiu que va rebre més van ser els murcians. Mireu què deia la revista Mirador, que era una revista de referència de l'època. Deia el cronista: a la Torrassa hi ha actualment, això és l'any 32, 22.000 habitants, dels quals 20.000 són murcians. Només un miler escàs són catalans. Aquests catalans viuen molt ben avinguts, tots es coneixen, tots van mig esporuguits, arrambats a les parets. Clar, aquesta informació no era correcta o era directament malintencionada, perquè en aquells moments a la Torrassa no hi vivien pas 20.000 murcians, sinó només 4.000. En qualsevol cas, aquells articles no van agradar gens al col·lectiu murcià i els dirigents de la Casa Regional de Múrcia i Albacete van organitzar un gran míting. I el Bé Negre, que era una revista satírica de l'època, tot fent la crònica d'aquest míting, encara va afegir més llenya al foc. La crònica deia: diu, per posar-nos en consonància amb l'ambient, anàvem afaitats de fresc de 8 dies, és a dir, el cronista anava sense afaitar. Com a mesura preventiva, ens havíem apressat a adquirir un número de Solidaritat Obrera, que és el carnet de lliure circulació d'aquelles remotes terres. Solidaritat Obrera era l'òrgan de la CNT, que era el sindicat majoritari de la Torrassa, de l'Hospitalet. Això que l'articulista deia, aquelles remotes terres. I continua. Diu, no havíem ocupat gairebé el nostre lloc que ens rodejaren amatents 6 murcians, que li diuen: «Usted es forastero, ¿verdad?» I el cronista contesta: «Sí, señor, soy catalán». I els altres li diuen: «Ah, por eso nos era desconocido». Clar, aquest tipus de cròniques encara va estigmatitzar més el col·lectiu. I allò va empitjorar. Quan es van acabar les obres de l'exposició i en plena crisi mundial del 1929, molts d'aquests nouvinguts es van quedar sense feina i vagaven pels carrers. La gent va començar a relacionar els murcians amb els problemes que sí que hi havia als barris perifèrics: la fam, la misèria, la delinqüència. I d'aquesta manera, murciano es va convertir en la manera d'anomenar despectivament qualsevol immigrant. Però aquells García Martínez, de la Torrassa de l'Hospitalet, van continuar aquí. La dona, la Encarnación, va quedar viuda molt aviat, però tota sola se'n va sortir, i aquí en tenim la prova. Conxita, què és aquesta? La meva mare. La Encarnación? Sí. Vostè? Aquesta. Aquesta d'aquí. Jo vaig començar a treballar aquí, Aquí ja treballava? I on treballava? a fer feines. I no anava a l'escola? De nit anava 2 hores, que és el que em pagaven, 35 pessetes. La Conxita és la filla petita de la Encarnación. Va néixer al pis de la Torrassa i avui continua vivint a l'Hospitalet. Té 76 anys i 2 filles. L'Imma n'és una, té una perruqueria. Tu te'n recordes de l'àvia Encarnación? Sí, molt, molt, molt. Com era? Bueno, tot el que et pugui dir d'ella és magnífic, perquè era una dona molt lluitadora, molt treballadora, es va quedar viuda quan tenia 33 anys, embarassada del seu fill petit, i bueno, doncs ella sola va aixecar tots els fills, va treballar molt, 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 i va tenir una vida bastant complicada, bastant difícil. Què representa que diu la llegenda familiar? Quina és respecte a aquest tema, la que t'han transmès a tu? Doncs una família humil, des de sempre, no? Molt treballadora. I la Carla és la besneta de la Encarnación, la petita d'aquesta nissaga de 4 generacions de dones fortes. És llicenciada en Història de l'Art i ja no va conèixer la besàvia Encarnación, però li han transmès la història familiar. I una família molt treballadora. La meva mare va lluitar molt, va lluitar molt, pobreta. Aquí hi ha un ascensor social important, almenys espero que hi sigui encara en el futur, però durant tot el segle XX i el XIX hi ha hagut un ascensor social molt més actiu que en altres llocs. Normalment té la primera generació són pagesos, o després la segona van a la fàbrica i la tercera ja estan a serveis, i va molt de pressa.
el fet mateix de que existeixi una identitat catalana, que és una cosa que moltes vegades no s'esperen i que pot ser xocant per un que no s'ho espera, però esclar, un cop que hi entres i fas l'esforç, això juga a favor teu. Perquè si tu parles la llengua i respectes i menges els entrepans amb pa amb tomàquet, qui et pot dir que no ets d'aquí? Sí? Per tant, el fet que hi hagin aquestes diferències dona una mena de carnet d'identitat que en altres llocs on no tindries de fer l'esforç no el tindries. Per tant, no és fàcil, però potser és rendible integrar-se. Més rendible que en altres llocs. A l'Institut de la Llagosta hi treballa l'Alícia Muniente, la besneta d'aquells aragonesos de Xiprana que van arribar a Catalunya fa més de 100 anys. Gent català i que parlen català a casa, pocs. Després hi ha molts nens d'origen de pares o avis que venien de Múrcia o que van venir d'Andalusia en una època. L'Institut té 1 miler d'alumnes i avui és una mostra del còctel català. I després tenim la migració que va arribar de Sud-amèrica, que també tenim uns quants a cada classe, totes les classes n'hi ha, i molts emigrants de la zona de Magreb i ara alguns subsaharians, però els subsaharians han arribat ara fa menys temps. Us en recordeu que l'últim dia parlàvem de les fonts històriques? Aquesta és la classe de primer d'ESO. La professora de Socials fa un taller en què demana als nois i noies que portin fotos dels avis. Hola, em dic Sandra i he portat una foto dels meus avis que surten a la platja de Granada. La meva àvia ve de la Manxa i el meu avi ve de Granada. Em dic Neus i he portat una foto dels meus avis amb el meu pare a Galícia, on ells vivien. Van vindre al 1970 perquè els meus avis volien una vida millor pel meu pare i els meus tiets, perquè allà sempre estaven treballant en el camp i a la muntanya. Em dic Christopher, he portat aquesta foto. Aquests són els meus avis. Amb la meva mare va tindre que vindre aquí a Espanya per millorar el meu futur. Em dic Ingrid, tinc 12 anys i vaig néixer a Equador i vaig vindre aquí complint ja els 2 anys. Aquest és els meus avis, que ara la meva àvia viu aquí, però ara el meu avi no està aquí, està en el cel. Em dic Aua i aquesta és la foto de la meva besàvia. El motiu per la que l'he escollit és perquè va ser la seva graduació, que encara viu a Senegal, i tinc 3 germans i vam néixer aquí. El que és extraordinari és com una població que té una component migratòria tan important com és Catalunya pugui tenir una identitat tan incombustible, no? Tan permanent al llarg del temps, amb una voluntat d'ésser i tal, que és portada per gent que genèticament, si hagués un gen català, això s'hauria acabat. No va en la genètica, no va en la sang, va en una altra cosa. Va amb tota una sèrie de gent que potser en el moment que venen per raons salarials, per raons de buscar altres coses, però que quan s'hi queden han fet una opció. I si no és sols una qüestió d'idiomes, però Catalunya és una població d'uns orígens molt heteròclits, molt. I amb això es diferència d'altres poblacions que tenen un fort sentiment d'identitat, però que són molt homogènies, diem, genèticament. No som ni 1, ni 2, ni 3. Segur que molt recordeu aquest anunci. Ni 5. Som 6 milions. I per governar-nos, ajudar-nos a progressar... Formava part d'una campanya institucional de l'any 1981. Generalitat de Catalunya. Som 6 milions. I ens van passar gairebé 20 anys ben cofois dient que érem 6 milions. Fins que de cop ens vam adonar que ens havíem tornat a multiplicar i que ja érem 7 milions i mig. Però quants catalans serem, posem l'any 2070? Si seguim la mateixa tendència dels últims 300 anys, l'any 2070 passarem dels 12 milions d'habitants. Però està clar que el futur demogràfic del país dependrà de l'economia. La gent es mou per buscar feina, va d'on no n'hi ha, on sí que n'hi ha. De fet, Catalunya sempre ha crescut d'aquesta manera. Ara aquí de feina no n'hi ha, per tant no ve gent de fora, més aviat la gent se'n va. Però si mai torna a haver-hi feina, segur que torna a venir gent de fora, que els que vinguin voldran quedar-se i acabaran sent també catalans. Adéu-siau, fins al programa que ve.